Fem, però, que avancem cap a la tecnologia del futur. Què tal, conseller, com estem? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos també a aquesta hora de la nit, que sabem que demà, lògicament, Diada Nacional serà, com avui, una jornada intensa, suposo, no? No sé com veu vostè aquesta diada d'entrada. Doncs bé, plena d'activitat. Des de bon matí ja anem a fer l'ofrena. Serà una diada que jo crec que després de 2 anys on la societat catalana ha patit molt, ha patit la repressió i la continuem patint, però penso que serà una diada on començarem a recuperar la il·lusió per tornar diguéssim, doncs a investir. Uh-huh. Escolti'm, parlem de tecnologia, dos aspectes, perquè la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i la Generalitat, a través del seu departament, promouen per demà la primera transmissió amb tecnologia 5G des de dins d'un acte com una manifestació que no sé si és un lloc especial, més difícil que fer que des d'un altre lloc, però en tot cas perquè hi ha molta gent, és a l'aire lliure, hi ha també altres impactes d'altres tecnologies. No sé si servirà per validar, per testejar els possibles beneficis d'aquesta tecnologia. Bé, en primer lloc és una primícia, perquè serà la primera retransmissió en directe, en 5G, que es fa a l'Estat. I per tant, en aquest sentit, com sempre, TV3 podem dir que està al capdavant, ha estat motor de la indústria audiovisual al nostre país i ho ha de continuar sent, i per ser-ho ha d'innovar. I per tant, això que fem demà doncs és pura innovació, utilitzant una tecnologia que és la 5a generació de telefonia mòbil, el 5G. N'hem viscut ja 4 en tots aquests anys, cadascun ha anat aportant diferents coses i diferents evolucions i innovacions, no? Des del 2G a portar els SMS, no? El 3G a portar l'internet al mòbil, les apps, el 4G ha portat l'alta velocitat, l'streaming, i el 5G ens porta, a banda de més velocitat, altres serveis, com per exemple que no hi hagi retard. Això vol dir que vèiem abans, que hem connectat ara amb el Fossar les Moreres, amb el nostre company Oriol Freixenet, i fins que ell no sent la nostra pregunta, no comença a respondre, això es redueix amb el 5G. Això es redueix, com també permetrà, per exemple, poder designar canals específics, per exemple, durant una emergència. Tens una emergència i tens saturades les comunicacions, doncs pots oferir un canal específic per tal que els serveis d'emergència o inclús també TV3 pugui emetre i informar sobre el que està succeint sense tenir, diguéssim, la xarxa saturada. Escolti, però estic pensant que això necessita d'una xarxa, una xarxa específica. Sí. I aquesta xarxa no encara està... No hi és. Encara no hi és. Per tant, com es farà? Bé, de moment el que hi ha són diferents antenes pilot que s'estan col·locant pel país. Aquí a Barcelona hi ha unes quantes ja, i per tant vol dir que en determinats punts doncs ja es pot connectar-se un amb tecnologia 5G si tens un mòbil 5G. Són aquestes, a veure, que són d'una mida més petita, que no tenen res a veure. Són més petites, sí. Que no són, no necessiten grans alçades, sinó que a vegades són més petites. Exacte. I per tant tenen menys impacte visual, però també han d'estar més a prop, en aquest cas doncs del telèfon mòbil o del dispositiu, que aquesta serà també una de les avantatges de la tecnologia 5G, que serà multidispositiu, vol dir que ja no només connectarem mòbils, sinó que podem connectar més coses. I per tant, parlem de la connexió total i d'allò que se'n diu la internet de les coses. I això generarà una indústria de serveis al darrere, sobre la qual el país ha de ser capaç d'aprofitar, perquè això són molts llocs de treball i, per tant, és riquesa i, en aquest sentit, un major benestar per a la nostra societat. Escolti, diem que hi haurà, per tant, xarxa a la plaça d'Espanya, sobretot, suposo, o no sé si a Barcelona està ja... Hi ha molts punts de connexió. Hi ha 15 punts a Barcelona. 15 punts. Sí. I a tot el país? O això va a un ritme... Bueno, en aquests moments n'hi ha 15, i ara, per exemple, la setmana que ve vaig a Lleida per fer també una prova pilot en l'àmbit del 5G rural, i per tant també provarem aquesta tecnologia en l'àmbit agrícola, en la Fira de Sant Miquel. Vull dir que anem fent proves tot allà on podem. El que volem és que Catalunya sigui precisament no només la capital mundial del mòbil, sinó ara també la capital mundial del 5G. Vull recordar que, per exemple, en l'àmbit de la salut, en el darrer Mobile vam fer 2 proves, una amb l'ambulància connectada amb 5G i també una vam fer una operació quirúrgica utilitzant tecnologia 5G. Per tant, el metge no estava, diguéssim, al quiròfan, sinó que estava al Mobile i teníem el pacient al quiròfan. Per tant,
estem intentant que Catalunya sigui aquest laboratori d'innovació amb una tecnologia que serà determinant en els anys que han de venir. Hi haurà no només un company nostre que anirà amb un telèfon fent transmissió, sinó que a més també hi haurà una segona càmera, també des d'un altre punt, que oferirà també imatge, no? Demà ja es faran diferents proves en l'àmbit de l'audiovisual i per tant penso que TV3 torna un cop més a ser líder, motor de la innovació en el camp de l'audiovisual, i és molt important perquè volem que tenir una televisió referent. Amb tot això, al final, el desplegament depèn de les companyies operadores o de l'evolució de la pròpia tecnologia? Això ho han de fer els operadors, per tant, hi haurà el pertinent alliberament d'espectre, subhasta d'espectre, que es farà durant el 2020, i per tant, a partir d'aquí, els operadors podran començar a desplegar la infraestructura, que són les antenes, que han de permetre que tu amb un mòbil 5G, que ja n'hi ha alguns al mercat, doncs ho puguis utilitzar. Però voldria incidir en el fet que aquesta tecnologia, el 5G, és la primera, per dir-ho així, que surt del mòbil, perquè ja no només connectarà mòbil, sinó que podrà connectar més coses, i això és molt rellevant. Fins ara, les diferents generacions de telefonia mòbil, des del 2G, el 3G, el 4G, totes connectaven mòbils, i a partir d'aquí teníem serveis a través del mòbil. Ara podrem tenir altres elements connectats. Però perdoni, que en el nostre cas, en el cas de l'audiovisual, el fet que sigui un mòbil és un avantatge, perquè és una càmera molt menys invasiva que no a vegades una càmera estàndard o normal. Però vull dir que ens focalitzem molt amb el mòbil i tindrem vehicles autònoms i connectats, semàfors connectats, samarretes que potser tindran sensors que ens permetran tenir una millor experiència a l'hora de fer exercici o determinar possibles, si ve algun atac de cor que es pugui detectar abans, qualsevol element relacionat amb molts àmbits de la societat, i això seran molts serveis que generaran llocs de treball els quals volem que es desenvolupin a Catalunya. Expliqui'ns un altre aspecte també relacionat amb la tecnologia que ha fomentat vostè darrerament, que és el projecte Identicat. En aquest cas, a través d'una altra tecnologia, de la tecnologia DLT, que vol dir Distributed Ledger Technology. El que es coneix com blockchain, per dir-ho així. Blockchain. Bé, aquí aquest és un projecte, bàsicament, que va amb la línia del que són els nous drets emergents en l'àmbit digital. Avui, de fet, un recent informe del Fòrum Econòmic Mundial deia que l'humanitat ens enfrontem en els propers anys a tres grans reptes. El repte migratori, som plenament conscients, el canvi climàtic i la revolució digital. I dins de l'àmbit de la revolució digital, igual que ara també demanem, dins dels nous drets emergents, per exemple, poder respirar un aire més net, i per tant reclamem aquest com un dret, en l'àmbit de la revolució digital que estem vivint, aquí en podríem ja determinar tres de sortida. Un és l'accés a internet, hem de poder garantir a tothom que estigui ben connectat a la xarxa, i per això el govern de Catalunya desplega una xarxa pública de forma permanent al llarg d'aquests anys per tal d'arribar a tots els racons de Catalunya. El dret també a tenir un espai cibernètic cibersegur, per això estem desplegant l'Agència de Ciberseguretat, i finalment penso que segurament un dels més importants, el dret a tenir una identitat digital, el dret a poder-te identificar en aquestes noves xarxes i fer-ho amb l'absoluta privacitat i que les teves dades no siguin utilitzades ni per comerciar amb elles ni tampoc per exercir un control sobre la teva activitat i per tant estar en una societat Big Brother. Això em costa d'entendre, senyor Puigneró, perquè venim tots aquests mesos dient no, protecció de dades, no doneu vosaltres les vostres dades. Per això mateix, aquest és un projecte que ha de servir precisament per protegir el ciutadà, per apoderar el ciutadà amb les seves dades i fer possible quelcom que està passant en aquests moments en el món, que s'estem veient com estan emergint dos grans models. Per una banda, el model més americà, on les dades i la tecnologia la governen les grans corporacions, amb un propòsit clarament econòmic. Quan per accedir a segons quins continguts demanen les teves dades. Exacte. I per l'altra banda estem veient el model xinès, que el que està, diguéssim, o qui governa la tecnologia i les dades és l'Estat, amb una vocació clara de control del ciutadà.
Doncs jo penso que els europeus tenim l'obligació de posar un tercer model sobre la taula. I és un model on les dades i la tecnologia la governin els ciutadans. Yeah. I per tant que els apoderem amb aquesta informació i que la informació sigui seva, ni de les empreses ni dels estats. Però ara aquesta informació que jo puc cedir, perquè em sembla que és voluntàriament, no? Passa aquestes dades a l'Identicat de manera voluntària. L'administració ja les té, ja sap qui sóc, ja sap on visc, ja està el cas de... El que farem nosaltres, és, ho estem plantejant, és un projecte precisament on les dades no les tingui l'administració, sinó les tingui el mateix ciutadà, siguin seves. Nosaltres l'únic que farem és validarem, farem d'homologadors de la tecnologia que permetrà que tu puguis donar d'alta amb un servei en el qual les dades les tindràs tu. I tu mostraràs aquelles dades en cada moment d'identitat pel que tu creguis. Per exemple, si tu has d'entrar en una discoteca i has de demostrar que és major d'edat, no cal que ensenyis doncs, molts dels teus atributs, ni d'on vius, ni de quin dia vas néixer, ni de la teva cara, sinó que només has de demostrar que ets major d'edat. O si tu ets el pare del teu fill, doncs no cal tampoc que hagis d'ensenyar on vius ni quants anys tens, sinó que senzillament has de poder demostrar que ets el pare del teu fill. Ho dic per posar dos exemples en els quals hem de poder garantir que el ciutadà tindrà major control sobre la seva identitat i, per tant, el farem davant d'aquests dos poders, el poder, diguéssim, de les grans corporacions i el poder també de l'Estat, otorgarem, diguéssim, oferim un apoderament en el ciutadà d'aquesta identitat. Penso que és un element molt important i que ens pot ajudar en aquests anys també, des d'una perspectiva del nostre país, a poder confiar més en el ciutadà, perquè aquest país, quan confia en els seus ciutadans, quan apodera els seus ciutadans, som imparables. Insistia vostè el dia de la presentació, aquest cap de setmana, que no es tracta ni d'un DNI ni d'un cens. És que, miri, un DNI és un documento nacional d'identitat, i el nostre propòsit no és identificar nacionals, no és registrar nacionals. Això ja ho fa el Ministeri de l'Interior, que és qui expedeix un DNI amb una voluntat de control. Nosaltres el que volem és posar a les mans del ciutadà un sistema que li permeti, amb ell, identificar-se en tots els serveis digitals que pugui haver en aquests moments doncs, a la xarxa i fer-ho amb absoluta privacitat, respectant absolutament la llei de protecció de dades i, per tant, apoderant-lo amb aquesta informació que és tan fonamental, que és determinar qui ets. Hem d'acabar, conseller Puigneró, però estava pensant, contínuament fem referència a la sentència i aquesta referència avui del president Torra dels drets trepitjats tornen a ser exercits. En l'àmbit digital, creu vostè que la sentència marcarà també, pot trepitjar algun dels drets digitals que tenim? Més encara? Ho dic perquè els drets digitals dels catalans van ser absolutament trepitjats durant el procés de l'1 d'octubre, com vam veure, amb tancaments de webs, informàtics que se'ls va, diguéssim, doncs, portar davant del jutge per senzillament replicar doncs, una web amb filtratge de tràfic, escoltes d'internet. Bé, aquesta és una societat que precisament que no volem. Jo crec que en aquest sentit el projecte que estem plantejant d'Identicat va en una línia absolutament oposada, que és anar a protegir els drets del ciutadà, anar a protegir la seva intimitat i, per tant, en aquest sentit, quan aquest projecte vegi la llum, tindrem una ciutadania molt més apoderada en l'àmbit digital i, per tant, tindrem una ciutadania molt més protegida davant d'aquests abusos que es produeixen a la xarxa, no només per les grans corporacions, sinó també sovint pels estats. Doncs moltes gràcies, Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública. Seguirem també demà. Esperem que la tecnologia 5G ofereixi als nostres espectadors també una altra mirada de com anirà la diada de demà. Moltes gràcies. Hem de fer una altra pausa i recobrem de seguida el fil de l'anàlisi. Això és el Més 324.